És molt important entendre l'exposició com un conjunt, tot s'ha creat de manera paral·lela, és a dir, hi ha hagut una gran confluència a l'estudi a l'hora de produir el que tenim aquí a l'exposició, i això també parla molt de la seva manera de fer, de fabricar, d'apedaçar elements i de generar coses molt, molt, molt pures, no?, que venen de llocs molt, molt emocionals i anecdòtiques també, aquesta celebració una mica d'aquesta quotidianitat, i per això veiem un ecosistema, per això veiem un conjunt i no pas obres individuals, éssers individuals, sinó és més aviat això, un homenatge, no homenatge al seu, a la seva infantesa, al Canà com a poble, a fets, assumptes, no?, que, coses que succeeixen, no?, arran d'aquest territori i que estableixen un diàleg directe amb el context Tarragona, el museu, centre d'art del Mèdul i els visitants que poden venir d'altres indrets, no?, propers de la zona.